Vols consolidar el teu projecte empresarial? Apunta't al programa Consolida't del Parc de Recerca UAC. Un programa d'assessorament personalitzat i formació en gestió empresarial per a microempreses i persones treballadores autònomes. Disposaràs d'un equip assessor especialitzat que analitzarà la teva situació, les fortaleses i les àrees de millora del teu negoci i et guiarà amb un pla d'acció per donar un nou impuls a la teva activitat professional. A més, comptaràs amb sessions formatives per millorar els teus coneixements en finances, administració, aspectes jurídics, comercials i de creixement personal. També tindràs l'oportunitat de fer networking amb les persones participants i així poder establir una xarxa de contactes de treballadors autònoms. El Consolida't està totalment subvencionat i no té cap cost per les persones participants. No deixis perdre aquesta oportunitat. T'ajudem a consolidar, enfortir o reinventar el teu negoci.